La situació que tinc ara és que estic sense equip, estic lliure, agent lliure, que se sol dir, i això comporta que pugui firmar en qualsevol moment per qualsevol equip i poder jugar el següent cap de setmana, però clar, no tinc cap solució a dia d'avui que a mi m'interessi. La situació ha vingut també perquè jo vaig firmar 3 temporades, quan vaig sortir del Barça, vaig complir la primera, un club una mica caòtic i de seguida vaig veure que havia de sortir d'allà. L'any passat vaig sortir a l'Elx, però vaig sortir cedit, que era l'única opció que em donava, i aquest any havia de tornar a l'estiu. Un cop he tornat, he vist que la cosa continuava igual i he volgut marxar. Home, ara estic preparant-me, estic intentant mantenir la forma, inclús augmentar-la, ja que tinc un temps on no he d'entrenar en un grup, puc dedicar-me únicament i exclusivament a mi. I bé, no és la situació ideal, perquè m'agradaria lògicament estar en un grup, però estem aquí al gimnàs treballant individualment, que també ho necessito. Canvia bastant, però no per això ha de ser canvi dolent. O sigui, aquí pots treballar altres aspectes del teu cos que durant un entrenament grupal passes una mica més per alt, no? Sí que és cert que trobes a faltar l'ambient i també associar-te amb uns companys, però és diferent, no ni millor ni pitjor, sinó que és diferent. Busquem el mateix nivell d'estrès. Al final busques el dia a dia, intentar entrenar cada dia, després fer alguna sessió de fisio per compensar i sí que és cert que a nivell físic porto el mateix estrès que en un grup. Trobo a faltar cap de setmana. Com que el primer pas al sortir del Barça va ser, no diria dolent, perquè al final aprens de totes les situacions, però sí que no va ser el que a mi m'hagués agradat. Ara que tinc que tornar a escollir amb calma on marxar, potser sí que prioritzaré més l'aspecte esportiu i intentar trobar un lloc on jo pugui realitzar-me com a jugador i seguir aprenent. La meva idea és jugar a Espanya. Penso que el futbol que es fa aquí no es fa arreu del món i aquí es prioritza més la tècnica que qualsevol altra cosa. Llavors, potser sí que encaixaria més aquí a Espanya i és el que estic esperant, no? Tinc alguna opció per sortir d'avui, però prefereixo esperar. Des del Barça, tots. Barça B, quasi tots. Sí. Quan estava al Barça, gens. No. No anava ni al camp. No. Però al marxar del Barça et dones compte realment del que és el futbol. I comences a estimar-lo encara més. O sigui, jo he agafat... Això és una primícia, Jo quan acabi de jugar vull ser entrenador, no? I he agafat aquesta il·lusió, aquesta motivació arrel de marxar del Barça. Home, estic traient el nivell 2. Vaig treure el nivell 1 a Elx l'any passat i ara aquest any estic amb el segon. Filial, jo... Filial és casa meva. M'hagués encantat això, poder inclús fer algun passet més dins del club, ja fos primer equip, intentar treure una mica més al cap el primer equip. Mai se sap què hagués passat si no m'hagués lesionat, que per mi no va ser una lesió, però bueno, recuperar un turmell amb 4 operacions no és el mateix que recuperar un turmell d'una sola operació. I va ser tot un cúmul de circumstàncies que, per això et dic que no és una lesió, jo no tenia la infecció al cos. Va venir arrel d'una mala gestió, no? O d'una negligència. Acceptar que m'havia passat una cosa que realment no tenia cap culpa ha sigut el pitjor. Jo vaig dir, Jordi Cabrassa no porter titular del Barça. Bueno, al final no m'ha donat la raó al temps, però penso que té nivell per jugar. Aleshores, si jo fos qui mana sobre el Jordi, el cadàver li donava l'oportunitat segur. Si jo fos el Jordi, potser després de 2 anys també s'ha de saber quines opcions tindria ell per sortir, però potser m'ho pensaria. Mira, a mi quan vaig arribar al Barça, un fisio, el Jaume Langa, em va dir, mira, nen, d'aquí has de marxar quan et facin fora. Com més tard et facin fora, millor, perquè voldrà dir que la teva carrera ha sigut millor. Clar, jo vaig cometre l'error, ho diré d'avui, de renunciar inclús a pagar una quantitat per marxar del Barça. A mi em quedava un any més, per molt que fos Barça B. Jo vaig parlar amb el club, no tenia lloc en aquell moment en el primer equip, i llavors vaig considerar que després d'una temporada tan bona com la que havíem fet i de capità, havia acabat la meva etapa al Barça. Potser vaig cometre l'error de marxar. Llavors el Jordi, no sé quants anys de contracte, si li queda 1, 2,
però sí que és cert que se sol dir que quan més tard marxis, millor, perquè millor t'haurà anat. Costa molt marxar del millor equip del món.